En el capítol passat vam parlar dels superherois en la nostra mitologia, grans i poderosos individus que per la seva procedència o un fet concret desenvolupen unes capacitats sobrehumanes. Però existeix una altra classe de superhome i superdona més pròxima i sobretot més menudeta, de la qual parlarem avui, els xiquets i xiquetes prodigi. Heu escoltat parlar alguna vegada de xiquets que, gràcies a les seues capacitats, destaquen en algun camp de la ciència o de l'art? Xiquets i xiquetes que actuen en grans escenaris davant de centenars d'espectadors i que deixen a tot el món bocabadat. Xiquets que han sorprès els adults amb invents inaudits o que han composat peces musicals que han commocionat el món. Xiquets així no hi ha hagut pocs al llarg de la història. De fet, molts dels grans personatges que coneixem, el nom dels quals s'han fet famosíssim, van començar sent xiquets prodigis. És el cas de Mozart, el gran Wolfgang Amadeus Mozart, un músic que composava peces clàssiques que eren molt valorades per els reis i per la noblesa. Perquè Mozart, als 8 anys, ja va composar la seva primera sinfonia i la va tocar davant l'arquebisbe i d'un munt de gent importantíssima. Als 12 anys va composar la seva primera òpera i es va fer tan famós que als 17 els aristòcrates i la gent que formava part de la cort de Salzburg el van contractar com a músic. Però Mozart mai es va donar per satisfet. Volia aprendre més, crear música diferent que sorprenguera a més i més gent. Així va ser com es va convertir en un dels músics més importants de tots els temps. Una altra xiqueta nascuda a Itàlia, en 1718, va demostrar una capacitat també increïble en una disciplina que avorreix soberanament a la majoria dels més menuts, les matemàtiques. Maria Gaetana Agnesi, des que era xicoteta, va demostrar ser intel·ligentíssima, tant que son pare, Pietro Agnesi Mariani, li va proporcionar els millors mestres. Maria aprenia tant i tan ràpid que als 9 anys ja s'havia guanyat el sobrenom de l'oracle de 7 llengües. Sabeu per què? Maria sabia parlar perfectament italià, alemany, francès, llatí, espanyol i hebreu. Quan es va fer major, tota Europa la coneixia. Era una matemàtica amb una reputació enorme. Va ser tanta la seva fama que van decidir posar-li el seu nom a un cràter del planeta Venus. Però hi ha altres xiquets que van aconseguir gestes més memorables? Per descomptat! Així tenim el llegendari Robert Bobby Fischer, un jugador d'escacs dels Estats Units que era perseguit per espies islandesos acusat de traïció. Ell solet, als 14 anys, va vèncer al campió rus Boris Spassky en una partida d'escacs coneguda com el match del segle. Conforme es va anar fent major, aquell xiquet prodigi va esdevindre el jugador millor classificat en la història i la seva llegenda es va anar fent més i més gran. I si continuem parlant de matemàtiques i de xiquetes prodigi, cal esmentar el curiós cas de Shakuntala Devi, coneguda com la computadora humana. Va aprendre ella soleta matemàtiques i sent tan sols una xiqueta va assistir a la universitat i es va dedicar a viatjar per el món sorprenent a totes i tots amb les seues meravelloses facultats. Però el més interessant és que Devi va començar a aprendre matemàtiques jugant a les cartes amb son pare. A partir d'aquest moment es va convertir en una xiqueta prodigi capaç de calcular mentalment l'arrel 23 d'un número de 201 dígits o treure l'arrel cúbica de 338.812.557 en qüestió de segons. Però si Devi sabia molt de matemàtiques, Joel Cooperman tampoc es quedava enrere. Tenia un coeficient intel·lectual altíssim, 209. Podria considerar-se un dels coeficients més alts del món. Era tan intel·ligent que participava en concursos de televisió i arrasava. En altres ocasions, eren els propis pares i mares d'aquelles xiquetes i xiquets prodigi
els que exigien resultats extrems als seus tutors, donades les capacitats increïbles dels seus fills. Per exemple, els pares del xiquet belga Laurent Simons volien que el seu fill es graduara en la universitat abans que complira els 10 anys. La seva intenció era que fora enginyer, una carrera que costa d'acabar 3 anys, però els pares de Laurent volien que el xiquet l'acabara en tan sols 10 mesos. Els seus professors de la universitat van al·legar que era impossible, ja que Laurent hauria d'aprovar massa exàmens en molt poc de temps. Així que els pares de Laurent es van enfadar i van decidir que el xiquet deixara la universitat. Un altre cas excepcional va ser el d'Adara, una xiqueta de 8 anys que va estudiar 2 carreres. El seu coeficient intel·lectual superava el d'Einstein. Als 3 anys va aprendre àlgebra, i això que tenia síndrome d'Asperger i autisme. Però Adara tenia un somni molt especial: anar a l'espai i ser astronauta. Però si hi ha un xiquet excepcional i diferent, va ser James Sidis, considerat l'ésser humà més intel·ligent de tota la història. Als 18 mesos, llegia el diari. Als 8 anys, coneixia 8 idiomes. Als 7 s'havia inventat la seva pròpia llengua, el Wendergut. Va aprovar el 3è curs de primària en 3 dies i va escriure 4 llibres entre els 4 i els 8 anys. Als 8 va entrar en el MIT, l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, i als 11 estava estudiant a Harvard. Ja en aquells dies era un expert en matemàtiques aplicades. Als 16 es va graduar en Medicina. Com i quan naix un o una d'aquests xiquets? Per què són tan intel·ligents? Podrien ser futurs superherois com els que vam veure en l'anterior vídeo? Ningú ho sap. La veritat és que els xiquets prodigi no són part de la llegenda com Thor, Hèrcules o Wonder Woman, sinó que són persones de carn i os amb una vida inigualable, donades les seues qualitats.